Després de guanyar avui a casa contra el Lleida per 5-1. El filial del Barça ocupa el segon lloc de la classificació després d'aquesta 20a jornada de Lliga. El Sant Andreu continua imbatible al capdavant de la classificació de la segona B. Han encadenat 6 victòries consecutives. No ha perdut el Narcís en tota la Lliga i aquest matí ha apallissat el Lleida amb un 5-1 incontestable. Al quart d'hora, David Miguelet i Mayor ja havien situat un 2-0 en el marcador i en el minut 24 Manolo Lanzarote ha marcat el 3-0. Els d'Emili Vicente, que són en zona de descens, han escurçat distàncies a través de Cheli en el minut 31, però un altre inici fulgurant dels andreuencs ha deixat el partit resolt. Mayor ha fet el 4-1 en el minut 58 i Xavi Mora ha marcat el 5è en el 67, per un Sant Andreu que ja té 11 punts d'avantatge respecte al 5è. Molts gols també en un Barça Atlètic Badalona que certifica els blaugranes com a segons a 4 punts del Sant Andreu. Els de Luis Enrique els va tocar igualar per 2 cops els gols dels de Toni Llaveria. Nolito va igualar el que havia fet Diego Torres només començar el partit i després que Iván Mateo fes l'1-2 en el minut 25, Jonathan Soriano va tornar a empatar el partit en el 36 per completar un primer temps elèctric. El mateix Jonathan Soriano, faltant només 3 minuts per al final, va decantar el partit amb el seu 11è gol a la Lliga. La imatge de la jornada, però, ha estat aquesta, la dels jugadors del Terrassa, no disputant el primer minut del partit que els ha enfrontat amb el Dénia. Un cop iniciat el partit, un equip plegat de jugadors juvenils no ha tingut opció davant un Dénia que ha tingut en el defensa José Rubió, el seu home més destacat, autor de 2 gols. Ja en el segon temps, un penal transformat pel català Jordi Vinuesa ha servit per establir el 3-0 definitiu. Un altre equip amb problemes, el Gavà, ha encadenat el quart partit sense perdre, empatant a 0 a casa davant del València Mestalla. També allarga la seva ratxa d'imbatibilitat el Sabadell, que ha empatat a 1 a casa davant l'Ontinyent. Agustín ha avançat els arlequinats en el minut 68, però només 2 minuts després, una errada defensiva ha permès a Raúl Manrique empatar el partit. La Gramenet, mentrestant, continua intractable a casa, si bé avui ha hagut d'esperar a l'últim minut per superar el Mallorca B, amb aquest gol de Pedro García. I l'Espanyol B finalment es manté en zona de promoció per no baixar, després d'empatar 1 ahir al camp de l'Sporting Maonès. Trujillo va avançar els locals en el primer temps, però en el minut 80, Lucas Porcar va salvar un punt per als d'Òscar Perarnau.